Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dijous, temps per obrir la segona part del programa, després del repàs a l'actualitat informativa del dia. Temps per l'entrevista, avui temps per parlar de llengua, per parlar d'una iniciativa molt interessant que s'acaba de posar en marxa aquí a la ciutat de Tarragona. Una iniciativa titulada Xerrem Junts i que s'ha posat en marxa per oferir la possibilitat de conversar en català a persones que volen aprendre la llengua i que segurament han vingut al nostre país des d'altres països, des d'altres indrets del món. El projecte està coordinat per l'Associació de Professionals i Estudiosos de la Llengua i Literatura Catalanes, l'APEL, i la Coordinadora d'Associacions per la Llengua Catalana, l'ACAL. I avui ens acompanyen l'Anna Gispert, de l'APEL. Anna, molt bon dia. Hola, bon dia. I el Jordi Esteban, de l'ACAL. Jordi, també molt bon dia. Hola, bon dia. Comencem parlant amb el Jordi perquè l'ACAL, no, la coordinadora, sou d'alguna manera qui teniu la idea, la filosofia de aquesta iniciativa. Explica'ns. Sí, mira, és una iniciativa que ja portem 14 anys, que consisteix en la creació d'espais de col·loquialitat catalana aixoplugats en entitats socials, d'acord? Destinats a persones que, de tres perfils. Persones que no coneixen el català, que no l'entenen, però que volen començar a entendre'l. El segon perfil de persones que l'entenen però no s'atreveixen a parlar, tenen vergonya. I el tercer, de persones que el parlen i creuen que han de millorar i que volen practicar molt. D'acord? Tres perfils que demanen tres estratègies o tres maneres de fer diferents. Aquests grups portats per persones veïnes, no per professionals. No amb l'idea de fer cursos, de substituir cap aprenentatge. No és una activitat acadèmica. No és una activitat acadèmica, és una activitat social en què l'element de la llengua, d'aquest acostar a la llengua per descobrir-la, per estrenar-s'hi o per practicar-la, els tres perfils, no? Doncs està en mans d'unes persones que guien aquests grups i en els quals, a més d'aquest objectiu, hi ha l'objectiu doncs, de la inclusió social, del diàleg intercultural, d'oferir un espai de compartir humanitat entre persones que la seva única element, l'element que els distingeix com a perquè hi són és perquè tenen interès per la llengua. I com es duen a terme en la pràctica aquestes tres estratègies que comentava? Doncs bé, tenim un material on estan vinculades aquestes estratègies. Evidentment, a una persona que no t'entén el català, una persona que no és professional, doncs tindrà moltes imatges, molts objectes, farà moltes repeticions, cantaran, faran algun joc, etc. No? D'acord? Que seran elements actius que ajudaran a que aquella estona de comunicació sigui plenament en català, perquè no caldrà traduir res, no es tractarà de traduir, sinó d'incorporar això. Llavors hi ha un material que està molt preparat a partir d'anàlisis fetes amb bastant consistència doncs, per especialistes, no?, sobre el tema de la comunicació i com es pot fer. Aquest seria el de baix, no?, el primer. El de la gent que ja entén bastant però no s'hi llença, doncs en aquest cas tenim una pila de qüestions que són curtes, breus, senzilles, a preguntar en què els guies que porten aquests grups són els primers que les contesten i fan, per tant, de model. I les altres vores van dient, no? Noi? I van veient que tenen la petita eina, lingüísticament diríem sintàctica o lingüística o la que sigui, no?, però que comunicativament és cara. No? Si el meu carrer, que jo sóc el guia, dic que és un carrer estret i curt i on no hi passen cotxes, no? I el teu, doncs el teu pot dir si és més llarg o així, oi? Perquè ja li he estat donant la pista de com pot anar-se llançant. D'acord? Amb quatre funcions, que seria la de felicitar, la de suggerir, la de resoldre dubtes i en el cas de coses molt grosses que veu que li costa que de corregir, però poc, no? Diguem, perquè es tracta no d'una qüestió acadèmica, sinó
sinó això. I llavors l'últim, el de que ja parlen poc, parlen però necessiten practicar, doncs 50.000 qüestions sobre les quals es pot parlar. Converses, i no? Vinga, conversa, i vinga també aquestes quatre funcions, de felicitar quan es diu bé, de suggerir coses per dir-ho millor, per resoldre dubtes si se saben. No són professionals i a vegades els dubtes no els saben, però amb això s'identifiquen justament amb ells, que també estan aprenent, no? Mm-hmm. D'acord? Deia que la iniciativa va néixer fa 14 anys. Sí. Entenc que aquesta és la primera vegada doncs, que aterra a Tarragona. Doncs sí. I aleshores la responsabilitat, ara li passo a la pregunta, li passo al rebot, li passo a l'Anna Gispert, perquè vosaltres d'alguna manera heu aplicat, no? Heu començat a aplicar aquest ideal que ens explicava Jordi Esteban. Sí. A veure, ja fa anys que nosaltres ens dediquem com a associació professional a implantar cursos d'alfabetització, un programa que es diu Lletres per a tothom. Ja vam començar abans del 2010 i ja fa cosa de 3-4 anys que vam fer un conveni amb el Consell Comarcal del Tarragonès, la CAL, l'Associació o Coordinadora d'Associacions per la Llengua, i nosaltres, la PELC, per tirar endavant el projecte Xerrem. Llavors, Tarragona Ciutat és la primera vegada, però ja fa uns anys que hi estem intervenint. Clar, nosaltres era un xoc de dir, mira, fem xerrem a Salomó, fem xerrem a Creixell, fem xerrem a Altafulla, al Morell, fem xerrem enguany a Vilallonga, fem xerrem a la Riera de Gaià, fem xerrem, clar, i dèiem, i a Tarragona? Què passa? Que no podem entrar a la ciutat. Hi ha una necessitat molt gran. Això ja ens ho havia dit fa molts anys l'Oriol Amorós, que estava de secretari Benestar Social. Deia, Tarragona, ciutat, s'hi ha d'entrar, però ningú hi entrava. Ens feia un respecte perquè nosaltres som una entitat molt petita, que no tenim gaires mans, però no podia ser. No podia ser de mantenir-nos amb els braços plegats i vam dir, hi entrem i hem intentat demanar suport i recursos també i hem fet una crida. Tot això s'ha preparat el trimestre del 2021, l'últim trimestre, però s'ha començat ja amb els grups fets el gener del 2022. Mm-hmm. I esteu a Torreforta. Explica'ns exactament quants grups i com ha començat aquesta experiència de fa poques setmanes. Bé, primer de tot, quan es planteja un projecte d'aquesta envergadura, d'aquestes característiques, s'ha de buscar un espai, perquè, com bé ha dit el Jordi, són espais de conversa. Si no tens un espai, no pots començar. Llavors, mirant al nostre voltant, vam dir un espai que sigui Tarragona i que estigui ja en dansa i coordinat, on ho podem fer? No? Sabíem que hi ha l'Espai Fòrum Cultural a Bonavista, que hi ha una col·laboradora, la Marta Segura, que ha començat a fer-ho així individualment, i vam pensar en la Biblioteca Pepita Ferrer de Torreforta, que hi ha la Montserrat Recasens, hi ha un altre enllaç, que és l'Abadia, que parla la llengua de les persones que s'incorporen al projecte Xerrem, vam dir, és ideal. No? Llavors, què ha passat? Doncs que se'ns ha desbordat el tema, vull dir que hi ha llista d'espera, inicialment, que s'ha de fer a poc amb un grup o dos grups, doncs inicialment ja en tenim quatre grups, hi ha de 8 a 10 persones en cada grup, estem parlant de més d'una quarantena de persones, i tenim un cinquè grup que l'hauríem d'obrir perquè hi havia la proposta de fer-ho a la tarda, de 6 a 7, però no tenim espai. Mm-hmm. Llavors, des d'aquí, tal com està organitzat ara, hi ha una sessió dilluns de 10 a 11, una sessió dimecres, ara en aquesta hora de 10 a 11 també, dimecres de 3 a 4 i dijous de 3 a 4. Però la sessió de tarda-vespre, que és la que havíem previst, que tenim dos guies ja frisant amb ganes d'entrar i actuar, doncs no es pot fer perquè no hi ha espai. Des d'aquí aprofito la vinentesa per reclamar doncs, una biblioteca a Torreforta, és a dir, que està dintre d'un centre cívic i al costat d'un mercat hi ha un projecte fet. De fet, el projecte està en marxa, però ara em sembla que està aturat. Però, sí, però a veure si entre tots fem una empanteta i una embranzida perquè hi ha la necessitat d'aquests espais, uns espais de cohesió social, uns espais en què la gent hi va, doncs s'ho passa bé, a més... fa goig de veure com ha estat la resposta
perquè clar, al començament entre els socis, nosaltres tenim uns socis que tots treballen i és difícil de trobar gent que tingui disponibilitat horària, però el boca a orella ha fet que ja tinguem una bateria de 10 socis, 12 socis, que són els que fan de guia. Que són els que fan de guia, i llavors doncs, no necessàriament tots són filòlegs, són persones de feines diferents, però que s'hi han volgut implicar, que tenen aquesta disponibilitat, aquesta voluntarietat, i que tenen moltes ganes, perquè penseu que en aquests grups acostumen a haver-hi dos guies sempre, no un de sol, es fa verbalment, no?, un compromís amable, que es diu. Per què? Perquè si un dia un guia no hi pot anar, que ha d'anar al metge o se n'ha d'anar doncs, a Barcelona, l'altre pot suplir-lo, no? I aquestes persones, molt amablement, doncs, cedeixen una hora del seu temps a la setmana i es preparen tot un seguit de propostes. I a més he de dir que han estat formades per la CAL. No? És que ara precisament... són els guies que han fet com una mica d'unes hores de formació i la CAL doncs, els explica quines estratègies i quins recursos han de seguir. Clar, mentre m'explicava això, ens explicava això l'Anna Gispert, estava pensant de preguntar-li al Jordi si clar, els guies, els formadors, o vosaltres anomeneu guies, clar, els formeu d'alguna manera, no? Sí. O els hi doneu aquests materials per després? Sí, sí, sí. Els formem tant com podem. I que... no cal que siguin filòlegs, com deia l'Anna. No, no cal absolut. Que tinguin una formació... No, en absolut, perquè la funció de magisterial aquí no hi és. El fruit és la llengua és fruit d'aquesta comunicació, d'acord? No és de dir, ara heu d'aprendre a fer això i allò, perquè en els grups el que nosaltres formem és perquè la gent no digui coses, sinó que es diguin a si mateixos. És a dir, aquell espai és per dir-se, no per dir, d'acord? Parlarem del que sigui, però des de nosaltres. Des del que sentim, des del que coneixem, des del que recordem, des del que sabem fer i des del que opinem, d'acord? Uh-huh. I això és el que genera la comunicació, d'acord? Per fer això, evidentment, aquestes persones han de tenir una mica de formació, conèixer-ho, i dediquem 3 hores de formació. I després, quan podem, perquè som pocs els que estem treballant amb això, no? En aquests moments a Catalunya tenim 114 grups, hi ha només 2 persones treballant-hi, diguem, laboral. Clar, la resta són voluntaris. I la resta són voluntaris. I aleshores voldríem acompanyar-los. Sembla que vam poder acompanyar bastant. Va venir el coordinador, no? El primer dia, no? Per donar el to, perquè es noti, no? Perquè es vegi molt bé, no? El que es pot fer. Per tant, aquesta feina formativa... I després la de formació contínua. Ahir mateix al vespre vam tenir una aula oberta, que diem, que és oberta a tothom, en què plantegem qüestions doncs, que tenen relació amb... Dubtes, no?, que van, dubtes, que van sorgint al llarg això mateix. De l'activitat. Això pel que fa als guies, i aleshores pel que fa als usuaris pròpiament que participen a l'activitat del xerrem, com us arriben, Anna? Bé, els o en el cas de Tarragona concretament, com us han arribat? Els xerraires de Torreforta, en aquest cas, ens han arribat, bé, que han fet una crida i a través de la biblioteca Pepita Ferrer, ells amb els seus usuaris els han anat fent el boca a orella i explicant que hi ha aquesta proposta que inicialment doncs, no parlem mai de classes, sinó aquests espais de conversa i l'allau d'inscripcions ha estat al·lucinant. Sí. Sí, sí, hi ha moltíssima gent interessada. Uh-huh. A més, clar, val la pena i és un goig i una alegria de veure que en aquest cas tenim gairebé la majoria, el 99% són dones, són joves, hi ha algunes que doncs, tenen canalla petita. Això sí, de vegades amb la conversa també hi pot anar la canalla, és a dir, se'ls dona tota mena de facilitats. I el que és més bo és que també seguim els criteris de la biblioteca, no? Ells tenen un compromís i vol dir que hi aniran, que algun dia poden fallar perquè també van al metge, els passa alguna cosa, però la segona o tercera falta doncs, ja saben que aquell grup doncs, passa una altra persona que està en llista d'espera. O sigui, que hi ha un compromís per totes dues bandes. Tenim un grup amb moltes possibilitats, perquè són dones moltes que estan instruïdes, que parlen altres llengües, i la facilitat d'aprendre llengua catalana quan saps francès
doncs és molta, i d'altres que potser no han estat escolaritzats i que tenen l'oportunitat de començar a aprendre una llengua de la societat i de la cultura que els acull, no? Perquè això sí que hauríem de tenir tots molt clar. És a dir, perquè aprenguin la nostra llengua els han de parlar la nostra llengua. Moltes d'aquestes persones ens han dit: és que jo vull anar a comprar el pa en català i vull saber dir a la botiga bon dia, vull un quilo de patates, no? I a hores d'ara doncs no en sé, perquè la gent no en parla en català i no facilita aquesta possibilitat. Doncs obrim-nos tots plegats, mantinguem la llengua, parlem-los sempre en català, que n'aprendran. És molt de potencial, estem molt contents perquè és un grup que a més amb moltes ganes d'aprendre, amb gent formada que ve d'altres països i que coneix altres cultures i altres llengües, i això crec que és molt bo. Són model pels companys també. Per tant, satisfets aquestes tres, quatre primeres setmanes, no? Porteu sí. aproximadament? Sí. Portem, ja els grups els van fer el desembre, però presencialment, ja que tots hem tingut aquests problemes de pandèmia i hi ha hagut alguna baixa de vegades de confinament, però portem des de primer de gener amb la pràctica. Això us anima a seguir endavant? 114 grups a tot el país, deies, no? 4 a Tarragona, que d'entrada no està malament, diria, no? No sé, en funció de les possibilitats de la CAL i de les altres entitats que hi puguin participar a cada racó de Catalunya, amb ganes de seguir? Amb moltes ganes de seguir, tenim moltes demandes. Aquest material que estem fent servir, mirarem ara a través d'un micromecenatge, si el tenim preparat per poder-lo editar perquè ho tingui tothom, si vulgui qualsevol llibreria, amb totes les indicacions, perquè ho facin no solament des de la CAL, sinó que ho facin qui vulgui, perquè és una necessitat actual. Diríem, la immersió social des dels 17 anys fins als 100 a Catalunya, per les persones que venen, la immersió social és castellana. Diríem que allò que aprenen primer és això, no? Doncs crear espais de col·loquialitat catalana és una necessitat que tenim a tot arreu. I pensem que aquesta és una... Bueno, comencem per aquí, no? D'acord? I volia afegir que això, a més, ho considerem com una plataforma o com un alçaprem de cara al que seria la formació més completa. Nosaltres aquí hem informat el Centre de Normalització Lingüística i posem a les seves mans els grups perquè hi vagin, perquè coneguin, perquè expliquin els serveis que fan i perquè ensenyin aquest camí d'una competència més plena, no solament de parlar, també de llegir, també d'escriure, també de certificar, etc. I, per tant, nosaltres som des de l'opció social, de societat civil, no? La responsabilitat social de crear aquests espais de col·loquialitat, per tant, de presentar una llengua de convit, d'oportunitat, de prestigi també i de país, d'acord? I de presentar-la en aquests moments en què, diguem, això que us he dit, que la immersió social és castellana. Jo vaig els diumenges a un poble de la Noguera, on hi ha la majoria es parla tot en català, bé, excepte amb les persones nouvingudes, d'acord? Sí? Que un percentatge molt baix de catalanoparlants, no? Es dirigeixen en català a aquestes persones. I, per tant, hem de transformar-ho, això. I un element és convertir aquestes persones, que s'hi converteixen, després en activistes, com la Rosario Palomino, que, no? Aquesta persona que diu: no ens canvieu la llengua, oi? D'acord? Sí? Doncs estan en aquesta línia i penso que tenim una perspectiva molt àmplia de creixement amb el suport de les escoles d'adults, dels centres de normalització lingüística, etc., per poder avançar. Avui us estem explicant aquesta iniciativa nova que aterra a Tarragona, tot i que ja té una trajectòria important. Per acabar, Anna, parlaves abans de Bona Vista, de les possibilitats de créixer en la mesura del possible. Amb aquesta voluntat treballeu també des de la pell, amb la CAL? Sí. Nosaltres hem oberts a tot.
són petits, però aquests projectes... Però en teniu ganes. Sí, en tenim ganes, i a més hi ha una necessitat molt gran, perquè el mes de desembre, quan ens vam reunir totes les entitats que treballem per la llengua al ple pel català, des del Departament de Cultura, Política i Lingüística, vam explicar aquesta proposta i només acabar d'explicar-la se'ns va acostar una persona de Càritas i va dir... necessitem mans, nosaltres també tenim llista d'espera, ens podríeu intentar ajudar per formar un grup amb els de Càritas? I vaig dir, primer comencem a Torreforta, mirem com va i després ja anirem enxamplant la base, però tenim moltes entitats que li poden donar suport i és qüestió d'aquest efecte crida, eh? Jo des d'aquí ara ja hem fet uns cartells, ho estem enviant per xarxes, fem una crida a totes aquelles persones que vulguin ser guies, no necessiten cap titulació de llengua catalana ni de res, sinó les ganes i la voluntat de participar en aquest projecte i de conversar en català. I jo crec que sí, que es pot anar extenent en un munt d'entitats. I aprofito la vinentesa per dir que, a més del ple pel català, a Tarragona tenim la taula lingüística, on hi ha aquestes entitats que són escoles d'adults, Càritas, la Creu Roja, el Servei Lingüístic de la Rovira i Virgili, Política Lingüística, etc. I allà de tant en tant ens reunim i mirem què s'està fent a la ciutat i jo crec que ara és qüestió d'anar encomanant, no?, aquest projecte i que tothom se'l faci seu creant una base de guies, perquè dels xerraires els tenim segur i necessiten que els parlem en català. Tenim xerraires i tenim uns quants guies, però encara en falten. De totes maneres, la iniciativa és molt interessant. Avui us l'hem presentat des d'aquest programa, el Xerrem, que ha arribat aquí a la ciutat de Tarragona, concretament amb un primer escenari, que és la Biblioteca Pepita Ferrer del barri de Torreforta. Anna Gispert i Jordi Esteban, moltes gràcies, felicitats per la iniciativa, que vagi molt bé, que sigui tot un èxit. Moltíssimes gràcies. Gràcies i gràcies a la societat civil que ho fa possible, a tothom. Gràcies. A l'Anna Gispert i al Jordi Esteban, representant la PELC i la CAL, la coordinadora d'associacions per la llengua catalana, que avui ens han presentat aquesta iniciativa aquí, al Bon Dia Tarragona.